Iniciar la grabación. Detener la grabación. Botó. Molt bon dia, família, i benvinguts a un nou vídeo del meu canal d'aquesta aventura com a youtuber, avui des del pati de casa. I per què estem aquí? Perquè tinc ganes d'ensenyar-vos com he fet esport aquests dies de confinament, com he fet esport d'una manera particular. Avui us proposo un repte esportiu, a veure si em podeu atrapar i penjar-lo aquí al YouTube amb el vostre canal fent la meva imitació. I comencem fent uns quants salts per la baixada i començarem fent-ho difícil. Suposo que ja veieu que estic amb sandàlies, roba no esportiva i bé, que bàsicament que faig les coses tal com no s'han de fer. Això és perquè jo faig les coses d'una manera particular. Som-hi! Comencem. Salt endavant i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... He millorat la marca, l'altre dia vaig arribar amb 20. Bé, doncs ara compliquem una mica més. Ara anem enrere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Ai, ui, m'ha caigut una gota d'aigua. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, ui, això sense fer escalfament, 18, ai, Déu meu, com cansa això, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, és que no estic en forma, 29, ai, Bueno, doncs ara anem a fer el nivell 2, anem a fer el nivell 2 de la complicació, i ara, perdoneu si no es veu tan bé la imatge, però necessito deixar un moment el mòbil, perquè és que no, ai, jo que sé com es veu, ai. Detener. Deixem un moment, així una mica apartat, parem, anem a complicar més el repte. Ai, a veure, necessito desplegar el bastó, estava desplegant el bastó, que el tenia plegat, anem a complicar el repte. Ai, Déu meu, espera un moment, sisplau, que... Bé, a veure si vosaltres podeu fer el mateix, per la baixada, escales, tot arreu de casa vostra, això que estic fent jo. Ja està. Ara sí, família, ara sí. Bueno, comencem. I ara seguim. Ara fem... Corre, ja hem saltat, no tornarem a saltar perquè saltar costa molt. Seguim corrent. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, i arribem a la baixada. Perfecte. Avui ja veieu que no he xocat. I ara farem
enrere. Posem enrere. Ui, 1, 2, 3, 4, 1, 2... Carregats les plantes. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, vaig així, amb moltes maneres, si us agradarà. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, i 1, 2, 3, 4. Puxa, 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 i ja. I estem, seguim, puxant, i... Ui, ja està. Bé. Mireu, aquí tenim els meus gossos. Aquest és el meu tro. Hola, tro, saluda a la càmera. Saluda a la càmera, tronet. La càmera, espera.